Bon dia, així estem a 14 de setembre. Ahí estan les oliveretes que les plantí el 3 de junio. Han aguantat tot l'estiu en 3 oles de calor que havien passat, tremendes, i encara no s'ha anat el calor. I així està tota la brossa. I així estic fent 3 forats per plantar 3 oliveres més. Això dels forats té que tindre 80 per 80 per 70 i claro, n'hi ha que quadrejar bé el clop perquè després les arraïls ahí puguen anar fent marxa i l'olivera no patisca. Aquelles dos les fico igual. Això està molt dur, molt pesat, perquè això ho xafaren les màquines quan destrossaren ahí el bancal del meu sogre per fer ahí aquesta merda de rotonda que tenia que haver estat ahí més a dalt. Tenen problemes els camions per passar ahí i els cotxes, pues que aquell bancal que està parat i això que està parat que ho lleven, això és un pedregal que no pinta res ahí. Bueno, pues així està així a sota me este clotet. I costa, vaig a tirar-li aigua ahí perquè l'aigua això va un poc així amunyant-ho i després està millor. El que més dur està és la capa de l'argila que apretaren i xafaren estos. Després aquesta terra roja és la terra que se treballava així del bancal i això ja no està tan dura, ja és més arcillosa, però es veu que ahí encara té humitat. Però el que és la terra d'arcilla res. Hi ha una primera capa que són els tractors que l'he tirat jo de terra fèrtil, que m'han portat hacia el bancal, que són aquests 15 centímetres primer, i després ahí n'hi ha pues, uns 20 d'argila de tot el que xafaren, tot ple de pedres. Per això quan plou, jo crec que la terra bona s'emporta l'aire, perquè així n'hi ha pedres. Jo si ho ha plegat tot ple de pedres, i això es grava, se nota, això es grava d'obra, si tiren de tot, grava el quitrà, i fent una assassinà. I després la terra última de baix, això és terra inerte, això ja és arcilla, aquesta terra que se maneja entre la capa de la pedra i això. Aquesta terra ahí no té res. La negra sí que ha treballat, però lo de més està inerte, no té substància. És una terra que està prou viva perquè a 40 centímetres el que són els animalets i els bitxos ves que estan ahí. Sobretot el que diuen ahí les lombrices, pues sí, n'hi ha. I això vol dir que la terra és fèrtil. I això ara pujarà, perquè això en estiu s'amaga perquè fa molta calor i és ahí en la tardor i en la primavera. En hivern, quan fa fred, s'amaga per a baix. I així estan les oliveres s'han recuperat a muntó. Estaven moltes fulles grogues i era, clar, la sequera, el patiment d'aigua, però ara estan boniques. No té res que veure. S'han recuperat tot. Ara, pues, quan estigui allà a punt, el bancal, que tinc que xabrosa tallar-la, després passar retobato i arreglar-ho. Tot això. I esta brossa d'ací, arreglar-ho. Tot això és de l'epidèmia que m'entra d'ahir dalt de la Casa Blanca, que això seria per denunciar-los. Molt de Casa Blanca, molt de respectar les pedres, que té 200 anys això, molt de respectar, però això és una selva i només que fa que contaminar-ho de bitxos. Això porta l'aire, tot este brossa porta l'aire, això punxa un animalà i ja està. M'ha servit com a barrera, que mira lo que n'hi ha ahí. No tiene marranos esto, tira un pot ahí de cervesa de 1000 litros. Ho tiren, van venint, però no està prohibit, ara no es pot beure ni res, zero alcohol. Ara està prohibit, zero alcohol.
i vas per la carretera, te compres l'alcohol i vas beguent i el tires per ahí, va. I el tires a l'horta, no es pots ficar una bolseta i quan te plegues vas i ho tires, no. El tires al bancal de Rafael. Casa, bueno, pues sí, estic molt content, s'han recuperat les oliveres, i ara el que vaig a fer és, pues això, agarrar i vaig a comprar una maquineta d'aixes de pa tallar la brossa dret fins a l'aixar, perquè vull tallar-la a trossos, que se seque i després, quan vinga l'ara i faig això, alquilaré una màquina d'aixes que la remulla, la fa a trossets, i entonces la brossa seca la tiraré també. Vull fer una capa ahí que protegisca la terra i que vagin desfent-se ahí les plantes i que vagin creant hidrogen perquè tinguin aliment i no tinc que gastar hidrogen artificial, que no està mal, perquè els homes han inventat això per algo. Si no, l'agricultura no replegarien res. Però, claro, si gastes lo menos possible, però en quan també n'hi ha que gastar, no és això, però és un ahorro també, i també n'hi ha que gastar, perquè si no n'hi gastes zero patatero, no n'hi gastar ningú, la indústria que fa tot això se n'ha al carajo, tota. Tampoc és, i crearies paro. N'hi ha que compensar, tirar menos possible, però tirar lo que faci falta i portar-ho així un poquetet com ho portaven els nostres abuelos, que no tenien ni guanos ni tenien de res, tenien que fer-los pues, mesclar-ho, lo antic i lo modern un poc. Una agricultura així un poc perquè investiguen els homes i mitgen i seguisquen fent guanos i millorant-los, i al mateix temps pues, això, intentant que sigui el més natural possible per no tirar fertilitzants i no tirar ahí coses que després quan nosaltres ho mitgem pues, ens afecten la salut. Pues bé, ahí ho deixo estar. Bueno, així estic en l'horta de la meva dona i de la meva cunyà, en la Casa Blanca. Estem a 14 de setembre i així estic fent els clos per plantar les oliveretes. Ja vos doné tota l'explicació abans i ara pues res, pues ja ha acabat ja, me'n vaig a casa a dinar i ja està. Això és una micoteta entretingut, però bé, si ho fas en il·lusió, pues mira, pues t'entretens. I si després tinguem olivetes i oli pues de categoria, d'això se trata, entretindre's i mira, i estar així a gust i passar-ho bé. Bueno, pues dixe, adeu.